raya que... Les cases d'Alcanar organitzen unes sessions fins al dia 29 d'agost en què diversos restauradors locals realitzen tallers de cuina marinera, és a dir, cuina en directe, en una iniciativa organitzada per la Confraria de Pescadors de les Cases i la Regidoria de Turisme de l'Ajuntament d'Alcanar. Es tracta d'una nova proposta basada en tallers participatius per aprendre i conèixer els productes de la mar i cuina marinera de les cases d'Alcanar. Totes les sessions se tenen previstes a partir de les 7 de la vesprada i ahir tot just les càmeres de TVU vam estar a la mateixa llotja del peix de les cases on també se feia l'oportuna sessió gastronòmica. El preu per a inscriure's cada persona és de 10 euros persona i dia, i les inscripcions s'han de fer a l'agrobotiga de les cases. Per tant, ahir dimarts per la vesprada, a la llotja de les cases, el restaurant nàutic va elaborar el plat suquet de rap i llagostins de les cases, precisament pescats en el dia d'ahir, tal com se va informar mentre Araceli anava cuinant. Per tant, bon sabor de boca amb el plat suquet de rap i llagostins de les cases, ahir per la vesprada, a este nucli mariner.